Avui, dia 9 d'octubre, celebrem el naixement del poble valencià. Un fet que ens agermana a tots i un fet que ens uneix a tots en un sol cor i en un sol esperit. És per a la diòcesi de València i per a tota la Iglesia de València també el dia del seu renaixement, el dia en què esta catedral va ser consagrada, va ser dedicada al culte a Déu. Per això avui tots compartim una alegria. Els cristians, com a membres del poble valencià, tot el poble valencià que va néixer baix el signe de la fe cristiana. Un poble que ha donat, i una fe que ha donat, grans obres que formen part de la nostra cultura, de la nostra identitat, en l'arquitectura, en la música, en la literatura, en l'art. No es pot entendre la història del poble valencià si no és en el signe de la fe cristiana. Vos desitge a tots un dia ple d'alegria, que siga un dia de germanor i que tots treballem pel nostre futur, un futur en pau, un futur en germanor.